recordeu que jo vaig conèixer l'Oriol fa molts anys, un dia que jo havia deixat una discogràfica, anava a buscar-ne una altra i aquí a Barcelona no vaig tenir sort de trobar-ne cap. Era un temps per mi una mica descoratjador. Em vaig anar a Madrid a cantar una cava de jazz i a primera fila estava l'Oriol amb l'Alain Miló. Conèixer en aquell moment de l'Oriol va ser realment impressionant per mi. En aquell moment veure que hi havia gent que creia en tu i que creava una discogràfica nova i que s'atrevien a posar-hi una cantant com jo, molt joveneta. L'Alain Miló va portar una cançó un dia que es deia L'Àguila Negra, es diu L'Àguila Negra, de la Bàrbara, d'aquesta cantant francesa que jo admirava tant. I va ser llavors quan vam començar a caminar amb una mica més de seguretat. Jo crec que em va donar molta moral aquella discogràfica, que creia tant en mi i que em va promocionar tant, que jo crec que va ser llavors que em vaig donar a conèixer tot l'estat espanyol, gràcies a aquest èxit de l'Àguila Negra. Aquella estada al costat de l'Oriol i l'Alain vaig aprendre moltíssimes coses. Els estic molt agraïda. I jo crec que tot això que porta un camí, després ens vàrem separar. La meva estada a Boccaccio Records va ser no gaire llarga, però allà vaig aprendre també què volia fer jo després. Vàrem tenir alguna discussió amb l'Alain Miló, però vàrem comprendre que jo volia fer un altre camí. Gràcies a ells vaig seguir connectant amb músics francesos que em van fer els discos que encara els estimo ara. Jo voldria que aquest camí que he fet fins ara no hagués decebut l'Oriol, perquè l'estimo molt i perquè t'estimo molt, Oriol. Va per tu aquesta cançó. Gràcies.
Artur.